gràcies de veritat perquè una vegada més respost a la nostra crida de Sant Jordi, que ens hem avançat una mica perquè, clar, és normal que en la diada de Sant Jordi tothom té moltes coses a fer. I com que era una cosa molt bonica i molt especial comptar amb el Manuel Forcano, doncs no podia ser d'una altra manera. És que jo podria dir moltes coses, però resumiré perquè el Manuel Forcano ja sabeu que va venir a presentar amb nosaltres el llibre dels jueus catalans, que va ser un èxit espaterrant perquè és veritat, un llibre encara molt i que ha tingut molts seguidors. Sabeu que actualment, ho dic perquè és la cosa més immediata, ell és el director, ha estat nomenat director de l'Institut Ramon Llull, la qual cosa està molt bé i donem l'enhorabona de part de la Fundació i de tothom que valorem la seva feina. I pel que fa a la vessant d'escriure, que és el que avui ens convoca, sabeu que ell és doctor en filologia semítica i ha estat professor d'hebreu, d'arameu a la universitat. I després s'ha dedicat a fer assajos com el que jo deia dels jueus, del tema dels jueus i de més coses relacionades amb aquest món hebreu, i també ha traduït poemes, que sí, de poetes actuals. I després ell personalment, que és la part aquesta més concreta d'avui, la part creativa, poètica, doncs n'ha fet 7 llibres, em sembla, i ha rebut premis diversos, totalmente merecidos. Home, és que sempre agrada això dels premis i tal. Però bé, nosaltres, més d'una manera propera i com fem nosaltres les coses, que és així una mica en família i en amics, en bona trobada, que és el que ens agrada fer, doncs hem pensat, celebrarem Sant Jordi en poesia i el Manuel ens ha enviat el llibre de les estàtues sense cap. Sense cap. Que no és l'últim, no? No és l'últim llibre? No, és el penúltim. Vinga, Manel. Adéu. Mireu, aquest llibre que quan l'Antonio em va dir de fer aquest acte, a la vigília de Sant Jordi, vaig escollir aquest llibre perquè és veritat que molts dels poemes d'aquest llibre, alguns d'ells estan ja traduïts a altres llengües. He tingut la sort que se m'han traduït a diversos idiomes i s'han publicat pel món alguns d'aquests poemes. I m'agrada molt que la Tini parlés del Toni Catany, perquè aquest llibre porta la coberta del Toni, amb una foto del Toni, tot i que la de dins també és del Toni, perquè quan li vaig dir que sortiria publicat el llibre que es deia Estàtues sense cap i que m'agradaria que en la coberta hi aparegués una foto seva. Llavors dic, segur que tu tens moltes estàtues sense cap, moltes fotos, i això perquè el Toni té moltes fotografies d'un llibre fa molts anys també que es diu Somiar Déus, on ell també fa un viatge per la Mediterrània i evidentment troba moltes d'aquestes estàtues clàssiques que estan mutilades, que estan trencades, que no estan senceres i que moltes no tenen cap. I ell també em va preguntar per què estàtues sense cap, per què es diu el llibre Estàtues sense cap. I mireu, jo he viscut molts anys al Pròxim Orient, com la Tini deia, doncs he sigut també professor d'hebreu, d'arameu, he estudiat àrab, he treballat a Síria 5 anys amb manuscrits. Llavors he viatjat molt pel Pròxim Orient, i el Pròxim Orient o la riba sud de la Mediterrània eren territoris que en el seu moment, igual que nosaltres, van ser part de l'Imperi Romà. Per tant, vestigis romans, vestigis clàssics n'hi ha per tot arreu, n'hi ha molts. Però tots sabem que la riba sud de la Mediterrània i el Pròxim Orient són actualment, des del segle VIII, de religió musulmana. I la religió musulmana prohibeix la veneració d'ídols. Els ídols estan com demonitzats i per tant els fidels musulmans el que feien quan entraven en un temple o entraven en una runa romana, el que més els xocava era veure estàtues senceres o cossos sencers que es podien venerar. Per tant el que feien amb un martell a la mà era treure'ls el cap, primer de tot, treure'ls el cap i després treure'ls el sexe també, moltes vegades. Però el més important era arrencar-los el cap. Llavors tu quan vas a Orient i veus runes romanes, totes les estàtues estan decapitades. Ho veiem també que la brutalitat de l'estat islàmic ara que fa també decapitar la gent. A banda, això per l'extremisme musulmà, com tots els extremismes, el que fan el mateix. Però el fanatisme religiós, en el seu moment, quan va conquerir tots aquests territoris que antigament havien format part de l'Imperi Romà, va ser de destruir els ídols, de destruir les imatges.
martellejar els caps, treure-los els caps amb les estàtues. Llavors, per mi és natural quan viatjo, sobretot pels països del Pròxim Orient, que ara no s'hi pot viatjar tant, trobar estàtues decapitades. I jo vaig agafar la metàfora per fer el llibre, que moltes vegades si estimes algú i aquesta història després no funciona o s'acaba o no va bé, necessites tallar, necessites decapitar els records. I a vegades aquella persona que va formar part de la teva intimitat més profunda, de la teva història vital, acaba sent només un record, i un record parcial, mai total, perquè els records es van fonent, es van esborrant, es van diluint i queden incomplets. Els records et queden sempre incomplets, mai recordem tot, ni mai recordem tota la intensitat, no, això es va apagant, es va suavitzant, es va esborrant, com una estàtua, que no queda sencera, com una estàtua sense cap. Algunes persones que quan van veure el títol abans que el llibre sortís publicat em van dir ai, però fa violència, estàtua sense cap fa violència, em deien, és un títol fort. Perquè veiem, una estàtua ha de tenir cap. Si fas una estàtua d'una persona ha de tenir cap, però quan no la té és que li ha passat alguna cosa. I jo els vaig dir, és que quan hem estimat i ho hem perdut, també ens ha passat a nosaltres una cosa. Per tant, també ens quedem mutilats, quan una història d'amor o una història vital no acaba de funcionar. Per tant, una estàtua sense cap era una imatge que em anava molt bé per mi, pels meus records, per la meva història vital i per tot el que explicava en aquest llibre. Els poemes d'aquest llibre estan escrits majoritàriament en una estada meva al Caire. Això no vol dir que hagin estat escrits al Caire, sinó que estan escrits recordant la meva estada al Caire. Però clar, recordant com? Doncs parcialment. Com quan veiem una estàtua sense cap, una estàtua mutilada. Per què? Perquè et queden coses. Et queda un tos, et queda una cama, et queda un... O no et quedes la imatge sencera. Per què? Perquè han passat els anys, perquè tu ja estàs en una altra història, perquè... Mil coses, la vida continua, la vida, la quotidianitat, no et permet tenir al cap tota l'estona allò que va passar, allò que vas tenir, aquella persona que vas estimar. No, et queden trossos, et queda una estàtua sense cap, moltes vegades, sense cap. Perquè recordes aquella història, però no recordes potser la persona, ni sencera la persona. I penses, i com tenia els ulls, o com tenia les orelles, o com tenia els genolls? Doncs no te'n recordes? Llavors és com si estiguéssim mirant una estàtua que li falten trossos. I per això l'estàtua sense cap. No calia, o no cal sempre pensar que és violent, perquè és veritat que una estàtua clàssica, més al Pròxim Orient sabem que ha rebut una trompada, un martell. Però els records, moltes vegades nosaltres mateixos els hi traiem al cap a poc, desmuntes i desapareix el cap. I a vegades les estàtues aquestes clàssiques moltes vegades tenien un ferro al mig i canviaven el cap. Posaven el cap d'un emperador, després el posaven un altre quan l'emperador havia mort. O un senador, i llavors traien el cap i posaven el cap d'un altre senador. I li deixaven el mateix tors. És a dir, que a vegades això també ho fem en la vida. Hem tingut una història i després li treus el cap a aquella persona i fos una altra. I la vida continua, i no passa res, no passa res. Però al veure tantes estàtues sense cap vaig dir, és això, per mi és això. Per tant, en un principi, les històries que jo explico en aquest llibre, que ara li deia a l'Antonio, jo explico la veritat. Jo tinc una manera de fer poesia que el que faig és compartir amb el lector les meves històries, les meves decepcions, els meus desitjos, les meves intencions, tot el que sento, tot el que em passa a l'hora d'escriure poesia. Llavors, aquest llibre està escrit i pensant, doncs, sovint, i generalment, no tots els poemes, però molts d'ells, sobretot la primera part del llibre, en una història d'amor de temps, que la vaig viure al Caire molt feliçment, com si visqués 2001 nits, però ha acabat com una història sense cap, com una estàtua sense cap. Treus el cap i després passen els anys, i passen els llocs, i passa la vida, i passen els dies, i pot tornar. Però el llibre, doncs, parla de la persona que va protagonitzar a mi, doncs, una història vital fantàstica, meravellosa, de la qual jo recordo, jo aboco, jo ploro, jo queixo, jo celebro, jo recordo el goig, jo recordo de tot, el bo, el dolent, el que s'ha perdut i el que m'ha quedat. I
perquè l'estàtua no acabi sent del tot desfigurada i només em quedi el ferro del mig, del marbre, vaig escriure aquests poemes. Perquè escriure els poemes, en el fons, és una manera de conservar els records. Jo sempre ho dic que els meus llibres de poemes són com vitrines de museu. Tenim trossos de nanses, trossos d'àmfores, trossos d'inscripcions, que no sabem quin era el missatge sencer. Per què? Perquè no ens queda res mai sencer. Per tant, jo quan escric els meus poemes i els poso en un llibre, és com qui posa fragments d'una història passada que s'han trobat sota terra, furgant en el passat. Llavors trobem restes arqueològics i els posem en unes vitrines i els posem a dintre d'un museu. I com que ja estan en una vitrina i en un museu, ja sabem que no es perdran. Que la gent els podrà anar a veure, i veurà una etiqueta que diu segle I abans de Crist, trobat a Cartago, trobat a Efes, o on sigui. No ho perds perquè penses ja està allà, conservat, il·luminat, amb una vitrina, hi ha un guardià a la porta, no es perdrà, no ho robarà ningú. I és una manera, per tant, de dir aquell tros que he recuperat de memòria, de record, d'aquell moment de vida, ja no el perdré mai més, perquè almenys el tinc escrit en un llibre. Per tant, això per mi és un museu. És un museu Manel Forcano, una sala A. Aquí, la seva vida al Caire, sala A, estàtues sense cap. És com arqueologia, fragments, com quan veiem trossos d'àmfora, neolítics, tercer mil·lenni abans de Crist. Només han quedat 4 trossos d'àmfora. Doncs de la meva història del Caire que han quedat aquests poemes. Però ja no els perdré, perquè ja estan aquí escrits. I els he pogut convertir en els llibres. I en certa manera, el que jo he posat aquí són fragments arqueològics. Les meves runes sentimentals estan aquí. A compartir, com quan entrem en un museu i veiem un sílex, o veiem un tros de sageta, o una estàtua sense cap. Però ara ja no la perdrem, perquè ja tenim allà el tors, ja no es perdrà, ja no vindrà ningú amb el martell a martellar. Perquè està allà guardada en un museu. Es la parte del arte como conservación de nuestras vivencias, tanto en la parte poética, puede ser en la parte pictórica, puede ser en cualquier rama del arte, siempre viene a ser el hecho de que lo que sucedió quedó aquí. Hemos parado el tiempo, hemos parado un poco los recuerdos y queda la presencia de la obra en sí. Por eso yo pienso que una obra de arte, a veces la palabra obra de arte parece un poco vana, un poco querer decir cosas importantes, pero ya lo es en sí solo. ¿Por qué? Porque acumula una vivencia, acumula lo que tú justo muy bien has terminado de explicar. Muchas veces cuando se ve una obra de arte, no se ve una cosa comercial, no se ve un producto para vender y comprar, que también puede ser, se ve una vivencia dentro de aquel tipo de... En el caso de un libro, pues aquí tiene el formato de libro, puede tener formato de escultura o puede tener formato de cuadro. Absolutament, sí, completament d'acord. És veritat que quan ara parlava amb l'Antonio, li deia que un poeta per naturalesa és exhibicionista, perquè comparteix les seves vivències, els seus sentiments, els seus pensaments amb el lector. Ho pots fer de moltes maneres, ho pots fer de forma críptica, ho pots fer en un llenguatge més rebuscat, ho pots fer amb metàfores molt complicades, amb figures retòriques més enrevessades, o ho pots fer senzillament explicant, gairebé prosaicament, sense rimar, explicant, compartint. Hi ha maneres d'obrir-se la gabardina. Pots fer així, o pots jugar amb la gabardina, però el poeta és exhibicionista per naturalesa perquè comparteix els seus sentiments i el que ha passat. L'Antonio ho fa, per exemple, pintant, clar, no és el mateix llenguatge, Això són paraules, i les paraules les entenem tots. En canvi, l'Antonio fa servir colors, fa servir formes, ja potser has d'interpretar més, té aquests elements a la mà. O un músic, què faria? Doncs ho ha de fer amb sons, ho ha de fer amb ritmes, és diferent. Clar, el més explícit de tot són les paraules. Les paraules les entén tothom. Quan vols que s'entengui. Perquè evidentment hi ha poetes també que poden fer pintura abstracta. Quan fan poesia abstracta i els costa molt. Però quan ho fas tranquil·lament i planament, que és el que jo penso que faig amb la meva poesia, doncs aleshores el nivell de compartir que tu tens amb el públic és molt més gran. Al camp volia dir una cosa ara.
Bueno, ya vendrá después. Yo quería también referirme un poco, hemos hablado de Tony Cattain. Bueno, es un gran momento. Tony Cattain fue un fotógrafo con una gran importancia a nivel no solo en nuestro país, sino internacionalmente, que compartimos amistad con él, pero murió hace ahora 3 años, creo que bastante joven todavía. Y, bueno, y dejó una gran obra fotográfica al alcance de todos. En este momento, en La Pedrera, hay una gran exposición antológica de él. Y bueno, es una buena cosa que a mí me gusta que hablemos ahora de Tony Cattain aquí, porque es una manera de hacer memoria de un amigo, de una persona que hemos compartido cosas y que ha hecho una gran obra muy cercana también a tu espíritu, a tu manera de hacer. Sí, jo fa anys ja també que conec en Toni Catany, i va ser ell que em va dir, Manel, perquè jo li vaig dir, busquem una foto, no? L'estàtua sense cap. Dic, què farem? Què posarem a la franja on l'estàtua sense cap? Com la posarem? Tombada? Li vaig dir jo, tombada? I em va dir, no, Manel, no. L'estàtua d'Anna no cap, perquè segur que el tenia. I vaig quedar així, el Toni, i per això va posar un cap a l'estàtua. Clar, com ha dit la Tínia, a dins ja hi és la imatge de l'estàtua sense el cap, però en el fons, evidentment, tenia un cap. Doncs aquí està. Va ser ell que em va dir, a la coberta has de posar el cap. Vinga, perquè clar, llavors jugues amb estàtua sense cap i t'apareix a la franja un cap. Per què? Perquè tu pots... Jo us he explicat la metàfora, però realment tenia un cap, l'estàtua. Tenia un cap, llavors em va posar aquesta estàtua amb el cap. I dic, vinga, Toni, el que tu diguis. I ho vam fer junts i em va agradar molt i veritablement no us perdeu l'exposició antològica que hi ha a la Pedrera, que val molt la pena. És un bon repàs de la seva obra i de tot el que ell ha fet, i són fotografies que posa la pell de gallina. Ell també tenia el do de comunicar i de compartir la seva visió artística del món amb els visitants. El primer poema que apareix en el programa es diu Ibn Tulun. Ibn Tulun és el nom d'un personatge que al Caire té dedicat una mesquita que és molt especial. És una mesquita del segle XII, molt antiga, molt bonica, que es visita actualment perquè és una joia arquitectònica, que és famosa perquè té un minaret, que és molt famós al Caire, no és molt alt, però és un minaret que és en espiral. I imita un minaret molt famós en el món àrab, que és la de la gran mesquita de Samarra, a Iraq, que és un lloc sant del xiisme actualment, que és una gran mesquita que té un minaret en forma d'espiral molt gran i molt alt. Llavors, al Caire van voler imitar el minaret de Samarra i van fer un minaret petitet, en forma d'espiral, però que és molt bonic i es visita. Llavors, el poema explica com jo vaig anar a la mesquita d'Ibn Tulun i vaig posar el minaret. El que penso, el que veig quan pujo aquest minaret. Ibn Tulun. Me n'adono mentre pujo l'escala de cargol del minaret cilíndric de la mesquita d'Ibn Tulun. Duia estatuat al cos un laberint del qual encara no he sabut sortir. Cada cop que et repenso, erro el camí, la direcció, i el mapa dels carrers del Caire no m'ajuda. No hi apareixen les rues fosques del basar que eren les teves i on em vas ensenyar com es regateja quan desitges una cosa de debò. Me n'adono mentre baixo l'escala de cargol del minaret cilíndric de la mesquita d'Ibn Tulun. A l'alt balcó sense barana dels records, la llum m'ha enlluernat. I no he vist res del Caire, sinó tu, des d'allà dalt. Ibn Tulun. Je le réalise pendant que je monte l'escalier en colimaçon du minaret cylindrique de la mosquée d'Ibn Tulun. Tu avais tatoué au corps un labyrinthe duquel encore je n'en ai su sortir. À chaque fois que je pense à toi, je fais fausse route, je me trompe de direction et le plan des rues du Caire ne m'est d'aucun secours. N'y figure pas le Venelle sombre du bazar qui était le tienne, où j'ai appris de toi comment marchander ce que l'on désire pour de bon. Je le réalise pendant que je descends l'escalier en colimaçon du minaret cylindrique de la mosquée d'Ibn Tulun. Depuis le haut balcon sans garde-corps du souvenir, ta lumière m'a aveuglé. Et je n'ai rien vu d'autre que toi depuis là-haut.
El següent poema que està a la llista es diu Nou món, i no és del llibre dels estatus sense cap, sinó de la llei d'estrangeria, que és un llibre escrit en el mateix to. És un llibre de records, la meva poesia tota és, podríem dir, de memòria i d'un punt de nostàlgia. Sempre, oi, com vaig viure allò, oi, que bé, com... És una mica... Hi ha gent que em diu, sempre et queixes. Bueno, em queixo, però em queixo a vegades celebrant, diu, uau, allò que vaig viure que maco que va ser, i ho comparteixo. És a dir, no sempre em queixo, però és veritat que sempre miro cap enrere i dic, uau, allò que maco no va ser. És a dir, és una mica així. Llavors el llibre, la llei d'estrangeria, té el mateix to, amb la qual cosa un arriba a la conclusió que en el fons sempre escrivim el mateix llibre. Sempre els poetes, quan tenen una veu i troben el to i saben què volen dir i com ho volen dir, acaben escrivint el mateix llibre. Pots anar publicant llibres diferents amb títols diferents, però estàs escrivint el mateix. Per què? Perquè has trobat la teva veta, has trobat allò que en certa manera necessites expressar per digerir-ho, per viure millor, per superar-ho, per recordar que vas ser molt ric i gràcies als teus records rics ets ric en el present. Vull dir, això el poeta ho necessita mantenir viu, i ho manté viu quan escriu la poesia. Per tant, aquest llibre és, podríem dir, abans de les estàtues sense cap, però era l'arrencada de les estàtues sense cap. Nou món. Cap crònica antiga no m'ha parlat mai de tu, ni del teu nom, ni del cos que m'has ofert com un país amic sense cap barrera a la frontera. No m'anunciava cap oracle, però has aparegut d'un nou món, d'un demà que ahir no esperava. Taneja tant la terra que la vegin ulls de guaita. L'amor és un port que arriba per fi a un vaixell. New world. No ancient chronicle has ever mentioned you to me, not even your name, nor that body which you have offered me, like a friendly country with no frontier barrier. No oracle predicted it, but you have appeared from a new world, from a future which yesterday I did not expect. Earth yearns so much for watchful eyes to see it. Love is a port that finally comes to a ship. Thank you. Neue Welt. Keine alte Krone sprach mir je von dir. Nannte mir deinen Namen, zeigte mir deinen Körper, dein Angebot. Wie ein Freundesland mit offenen Grenzen. Kein Orakel hat dich mir verkündet. Du bist erschienen aus einer neuen Welt. Von einem Morgen, den das Gestern nicht träumt. Entferne dich vom Land so weit, dass deine Augen es kaum sehen. Liebe ist eine Brücke, die zuletzt hinführt zu einem Boot. Molt bé, el següent poema es diu Imatges. És un poema que parla d'un teòleg antic, que és Sant Joan de Massè, pare de l'església bizantina. Però que, evidentment, aquests personatges al Pròxim Orient estan més a prop, perquè les esglésies, moltes d'elles, són ortodoxes, i veus aquest tipus de sants, i per tant entres en joc, amb tota una iconografia diferent. Llavors, quan vaig estar llegint coses sobre Sant Joan de Massè, em va agradar molt unes frases que deia de les imatges, les imatges, que eren molt importants, les imatges. I el poema reflexiona sobre el que ens queden els records que són sinó imatges que ens han quedat, del passat i del que hem viscut, imatges. Llavors, ell era un gran fervent perquè Sant Joan de Massè en el seu moment va participar d'una polèmica teològica al món bizantí en el que va haver un moment que una part de l'església va creure que venerar les imatges era idolatria, igual com després hem vist que l'islam també havia acceptat. Llavors es van cremar moltes icones, moltes imatges de les esglésies, es van treure estàtues, es van cremar, però va haver-hi un corrent, evidentment, dintre de l'església grega i ortodoxa que va dir no, les imatges s'han de conservar perquè les imatges són un llenguatge, perquè les imatges ajuden a la gent a entrar en comunió, a pregar, llavors entrar en comunió amb Déu, van entendre d'aquesta manera. Llavors hi havia els iconoclastes, és a dir, els que anaven en contra de les imatges, i els a favor de les imatges. I
Joan Damascet era un sant, bueno, després el van fer sant, però era un gran partidari de les imatges. Llavors jo quan vaig aprendre tot això vaig dir, jo també soc un partidari de les imatges, perquè no vull perdre les imatges que jo guardo del goig dels meus records. Per tant, jo també vull conservar imatges. I vaig fer aquest poema. Sec en un cafè davant el mar, però s'esvaneix aquesta ciutat i me n'apareix una altra. Allà on vam trobar-nos, i se m'amunteguen les imatges. Sant Joan Damascet té 3 vells discursos contra els iconoclastes i sempre a favor de les imatges. I sí, el que és un llibre per als qui saben llegir és una imatge per als qui no llegeixen. Allò que les paraules ensenyen per l'oïda, una imatge ho fa pels ulls. Les imatges són el catecisme dels qui no llegeixen. De tu, l'únic que reservo són imatges. Les del goig. Tanco els ulls per veure-les millor. Els qui sabeu llegir, ja m'enteneu. Images. I sit in a cafe facing the sea, but this town vanishes and another one appears before me, the one where we met, and the images pile up before me. St. John of Damascus has 3 fine sayings against iconoclasts, and always in favor of images. What a book is for those who can read, an image is for those who do not read. What words teach through the ear, an image teaches through the eyes. Images are the catechism of those who cannot read. All I have left of you now is images, images of pleasure. I shut my eyes so as to see them better. Those of you who can read will understand me. Bilder. Ich sitze in einem Café vor dem Meer. Doch dabei verschwindet diese Stadt. Und es erscheint eine andere, jene, wo wir uns fanden. Mir überstürzen sich die Bilder. St. Johann von Damaskus hat 3 sehr schöne Bilder. Es ist ein Buch für die, welche lesen. Es ist ein Bild für die Nichtlesenden. Was die Worte vom Ohr sagen, das zeigt den Augen ein Bild. Bilder sind das Buch für den, der nicht liest. Das Einzige, was jetzt von dir für mich bleibt, sind Bilder. Ausspruch der Freude. Ich schließe die Augen, um sie besser zu sehen. Wer lesen versteht, kann mich begreifen. Sentado en un café ante el mar, se me desvanece esta ciudad y se me aparece otra, allá donde nos encontramos, y se me amontonan las imágenes. San Juan Damasceno tiene 3 bellos discursos contra los iconoclastas y siempre a favor de las imágenes. Lo que es un libro para quienes saben leer es una imagen para quienes no leen. Aquello que enseña las palabras por el oído, una imagen lo hace por los ojos. Las imágenes son el catecismo de quienes no leen. De ti lo único que conservo son imágenes, las del goce, y cierro los ojos para verlas mejor. Los que sabéis leer ja m'entendéis. El següent poema es diu Rastres. Poc hi ha que explicar en aquest poema, que ho diu tot el poema. És un poema que parla de la fugacitat de les imatges que podem conservar del goig, en el moment del plaer, el moment del goig, perquè això és una cosa molt efímera que se'ns en va sempre. I podem guardar un record, però no la sensació pròpia. Potser per això anem a buscar més. Rastres. Del goig d'aquesta tarda ja no te'n resta sinó una part molt ínfima. Unes hores viscudes de rellotge, encara els llavis marcats al vidre de les copes, el llit desfet, la porta que acaba de tancar en anar-se'n, engrunes d'un pa menjat, tots ja rastres al bosc d'un animal que ha despistat el caçador. I marques amb rotulador aquest dia al calendari com si fos la data d'una batalla antiga que hagués canviat el món.
teu. O el curs de la història, la teva. Però saps que amb el temps l'oblidaràs, igual que lentament remetrant, ara que les contemples al mirall, és vermellós que t'ha deixat pel cos. Del goce de esta tarde ya no te queda sino una parte muy ínfima, unas horas vividas de reloj, los labios aún marcados en el vidrio de las copas, la cama deshecha, la puerta que acaba de cerrar al irse, ya solo rastros en el bosque de un animal que ha despistado al cazador. Y marcas con rotuladores cedían el calendario como si fuese la fecha de una batalla antigua que hubiese cambiado el mundo, el tuyo, o el curso de la historia, la tuya. Pero sabes que con el tiempo lo olvidarás, igual que lentamente remitirán, ahora que las contemplas en el espejo, las rojeces que te ha dejado por el cuerpo. Mireu, al Caire hi ha uns carrers a la part central que a la nit s'hi reuneixen els homes, perquè les dones no surten de nit, a jugar als escacs, a les dames, al backgammon, en els cafès, i això els homes juguen. I són uns carrers plens de cadires amb taules i serveixen te i es fuma la xixa. És un lloc molt bonic, unes plometes. N'hi ha molts d'aquests carrers, hi ha molts d'aquests cafès. I l'any que jo vaig viure al Caire, doncs, evidentment a la nit vas allà a prendre un te, a esbargir-te, a jugar. Acabes jugant el que sigui, no? La gent et diu, va, juga, perquè tothom té un tauler i llavors tothom et fa jugar. I el poema es diu Escac Mat. Molts detalls de tu i de nosaltres junts s'han esborrat. Passen els dies com unes mans que ens han deixat de caronar. Ja no sabem bé qui eres i què vam dir-nos aquells vespres entre el fum de tantes pipes d'aigua, els cafès a l'aire lliure. M'embriagava veure't. I jugar a escacs era una excusa per contemplar els teus dits movent les peces del teu exèrcit cap a mi. Que dolces poden arribar a ser de vegades les derrotes. La teva torre tombant sobre el tauler, el meu rei. Moltes nits vas alinear davant meu els teus cops. Privat, Quimi. Uau, en grec. En grec, sí. Basileus ectâmeos. Polaia cribella Isu caegemon koine exalerinte. Gemera y aperjontai. Hospergeires haipepavontai aspatzomenai gemas. Udepo kalosoida tisei. Udejosa eipomen alelois ekeinas gesperas. Metatukapnu toson aulor. Entois tu melanidatos poteriois hipaithio. Emethyscomen idonse. Paitzen tesseras estratias en prófasis. Ginaceastai tus dactylus. Mecistantes tameretes ses estratias epemen. Josque deia hipote jaigesai joyateisi. Josos pirgos catatipon epitopinaca ton basilea emu. Polas nictas ethecas catataxin proseme tusus hopitas. Que Privat no solamente recita el poema, también lo ha traducido al griego clásico. Y creo que has tenido muchos problemas de traducción. Problemas hay muchos, ¿no? Pero sobre todo la cuestión es elements contemporanis que a la Grècia clàssica no existia, què fas, no? Llavors hi ha diverses coses, però per exemple hi ha el tema del cafè, que hagués pogut fer una transcripció, però finalment he optat per crear una paraula que és melan idor, que vol dir aigua negra. Aigua negra. Ui, bueno, no que ser petróleo. Sort que he parlat del telèfon. Bueno, el telèfon encara ho pots deixar una mica amb les mateixes paraules. I l'altre problema, el més interessant, és com dius escacs. Clar, però això tampoc no existia. Llavors el que he fet és agafar la paraula de la Índia, doncs se suposa que ve el joc dels escacs, no? En sànscrit,
de la Índia clàssica o postclàssica, que és chaturanga, que vol dir 4 exèrcits, perquè sembla que jugaven al començament dels estats amb 4 exèrcits, no? L'elefant, la cavalleria, la infanteria i els carros. I llavors això ho he hel·lenitzat i dic Tesares Stratia, que vol dir 4 exèrcits. Molt bé, molt bé. Yacine, venga. Explica un poco antes de empezar, ¿en qué lengua has traducido? Porque también Yacine ha hecho la traducción del poema. He traducido al Punjabi, que es donde he nacido, en el norte de la India. Norte de la India, Punjab. Punjab. Y no sé, me ha llamado la atención porque el Skaggs, como nació en la India, estaba mi abuelo de pequeño. He tenido el recuerdo de cuando jugaba él en el patio de la casa y me ha llamado la atención y de ahí... Ha sido la idea de coger este poema. Sí, fantástico. ¿Y te ha gustado mucho también adaptar palabras de las nuestras hacia el... Sí, porque hay palabras que son, o sea, que no están y las he tenido que sustituir por otras. Skaggs, por ejemplo, él lo sustituyó por 4 ejércitos, en cambio en Punjabi es Satranj, o sea, tiene otro significado. Tiene otro significado. ¿Y es una lengua No, perdona, creo que es lo mismo. O sea, la palabra cambia, pero... Eso, Shatranj, es persa. O sea, es el término persa que se usa Sí, o sea, en cambia de Punjab. palabra, pero significa lo significa lo mismo. ¿Y el Punjabi se habla mucho en la India? ¿Es muy numeroso? ¿Hay mucha gente que lo habla o es un idioma más minoritario? Es minoritario, es el 10%, que es El bastante... 10%, en la India hay muchos millones. Mil millones. Como el català, vaja. No? Igual. Es como el catalán de la India. बहुत कुछ तेरा बहुत कुछ साडा मिट गया है दिन लंघ रहे ने हुण पता नहीं तू कौन ना जड़ियां गल्लां कीतियां बह के हुक्कियां च चाहां पीतियां खुशी हुंदी सी तैनू देखण दी सतरंज खेडण दा बहाना सी देखण लई तेरे वल किदा तेरे सिपाही आंदे सी मेरे वल कदी कदी हार भी मिठी हुंदी है तेरे तुम्हारे मेरा राजा ए अगे जीत नहीं हारा ते हारा ने Bravo. Indi, no dic aquí. Doncs mireu, per acabar, com que ell ve del Punjab, us llegiré un poema de l'últim llibre que parla del Punjab i diu així: aquella llum. Quan a poc la penombra ens vestia la nuesa, això vas dir-me. Que eres d'un vilatge del Punjab, el país dels 5 rius, tots tributaris del gran Indus. Que a les seves ribes homes i déus havien combatut. Que la teva bruna de pell era de la mescla d'indis i de perses. Que els teus ancestres també remuntaven als soldats grecs d'Alexandre. Que el teu país l'havien governat generacions de gurús i d'endevins. El paisatge era de prades immenses fins als Himàlaies. Als cims les neus eren perpètues. Que l'estiu eren miralls. Que la llum, aquella llum, jo la veia fulgurar els teus ulls. Immensa. Sempre en el sol dels dies recordo aquella nit. Bueno, yo solo quiero agradeceros vuestra presencia aquí esta tarde para celebrar la Diada